Vídeo número 21. Simetria central. Primera part. Simetria central d'un objecte. La simetria respecte a un punt s'anomena simetria central. La icona específica la trobo aquí. Aquí la tenim. Simetria central. Ens cal un objecte. Per exemple, un quadrilàter. Vaig utilitzar l'eina polígon i ara, manualment, el que farem serà traçar aquesta figura a partir dels seus vèrtexs, que seran, per tant, els següents. El vèrtex A, el punt 1,2, vèrtex B, 6,3, vèrtex C, 5,5, vèrtex D, 1,7, i ara tanco i ja tinc la figura corresponent. Ara agruparem els elements de la llista algebraica ordenant segons tipus d'objecte. Tinc per separat, com sempre, el quadrilàter, els punts o vèrtex i els segments. El que farem ara serà amagar l'etiqueta dels segments. Per fer això, la vista algebraica ho tenim molt fàcil. Selecciono el botó esquerre tots els segments i amago la seva etiqueta. Més m'han quedat els punts. Ara anem a indicar on vull que es trobi el nostre centre de simetria. El centre de simetria el col·locarem al punt 8,5. X igual a 8 i igual a 5. Aquest punt li vaig a canviar el nom i el vaig anomenar, per exemple, centre de simetria. Aquí ens dona un error, per tant vol dir que hem de revisar l'entrada. Com a conseqüència no m'ha set el programa el que he ficat, per tant ens queda més remei, em quedarà que posar-li una lletra o una paraula únicament, una paraula sola. Per exemple, li posarem lletra P. Serà el nostre centre de simetria. Ara apliquem simetria central d'aquesta figura respecte a aquest punt P, que serà el nostre centre de simetria. Bé, escollim la icona corresponent, selecciono la figura, clicant en el seu interior, tinc tota seleccionada, fixeu-vos, i a continuació el centre de simetria. Ja tinc en aquest cas la figura simètrica. Podem fer alguna cosa més. Per exemple, puc unir amb un segment un vèrtex amb el seu simètric. Per exemple, vaig unir el punt A amb el simètric A'. Selecciono l'eina segment, l'aplico un estil diferent, per exemple aquest d'aquí, i ara uneixo amb aquest segment A amb A'. Passa ja per P, fixeu-vos bé. El mateix pel punt B. B'. Continuem passant pel punt P. El punt C amb C'. El punt D amb D'. Amaguem les etiquetes d'aquests segments. Per tant, els selecciono tots, botó dret, i amago les etiquetes. Les tinc ja totes amagades. M'apareixen els punts, que és el que m'interessa a mi. Què observem? Doncs el següent. Observem que la distància que hi ha entre un vèrtex de la figura i el centre de simetria és igual a la que hi ha entre el simètric i el centre de simetria. I el mateix passa en qualsevol dels punts d'aquesta figura. A més, tots aquests segments passen pel centre de simetria, que és punt mitjà de cadascun d'aquests segments. D'aquest segment d'aquí, que és el punt mitjà, d'aquest segment d'aquí, ve a continuació el punt mitjà. És una característica
que es complirà sempre quan apliquem una simetria central.